El 8 de març commemorem el Dia Internacional dels Drets de les Dones. Ho hem de dir ben clar, el masclisme és incompatible amb la democràcia, la llibertat i la igualtat efectiva entre dones y hombres. En una sociedad que aspira realmente a ser democrática y socialmente justa, no se puede permitir que la mitad de la población, las mujeres, sean discriminadas de manera estructural y sufran violencia machista por el mero hecho de ser mujer. Reivindiquem amb orgull socialista i feminista que les dones contem amb un govern estatal feminista que impulsa polítiques com el Pacte d'Estat contra la violència de gènere i legisla contra la síndrome d'alienació parental i la violència vicària i per la protecció dels infants orfes de la violència de gènere. Reivindicamos que la nueva reforma laboral, la subida del salario mínimo interprofesional hasta los 1.000 euros actuales o la reforma de las pensiones beneficien de manera especial a las mujeres, como lo hace la recuperación de la cotización a la seguridad social para las cuidadoras no profesionales. Reivindiquem les lleis feministes del govern de Pedro Sánchez que garanteixen els drets sexuals i reproductius de les dones. La modificació del Codi Penal perquè sigui delicte l'assetjament que pateixen les dones que volen exercir lliurement el seu dret a la interrupció voluntària de l'embaràs y la ley del sí es sí contra la violencia sexual. El Partido Socialista es un partido abolicionista de la prostitución. Los cuerpos de las mujeres y las niñas no pueden ser objeto de consumo. Por eso, hacemos un llamamiento para construir un gran consenso político y social dirigido a la abolición de la prostitución. El PSC és l'únic partit que ha prioritzat sempre i per damunt de tot les polítiques feministes. Les dones només han avançat en l'assoliment de drets quan ha estat el Partit Socialista al govern, sigui a l'Estat o als ajuntaments, i ho tornarem a fer a la Generalitat.